Bonjour! Pues us parlo des del lloc que més assembla a Urres de tot el planeta, quasi, per parlar-vos de Els desposseïts, d'Úrsula K. Le Guin, que és l'últim llibre que m'he llegit. I és un llibre de ciència-ficció que parla d'un món on s'ha instaurat una colònia independent a la Lluna, que és Anarres. I de fet, l'autora utilitza els dos planetes per explicar una mica tot això del comunisme, de l'anarquisme i del capitalisme. Llavors, Anarres és un lloc sense govern en què la gent s'autoregula i llavors és la representació de l'anarquisme, i després està Urres, que és el capitalisme puro i duro, amb l'excepció de Tu, que és una part del planeta que és socialista, en teoria, encara que no es mostra gaire. I el que haig de dir és que, així com Anarres sembla molt ido de la olla, Urres és una còpia directa del món actual, el qual no té molt clar com era el món tal com el veia quan la Úrsula el va escriure, però m'ha deixat així una mica dient, hòstia, ja estem a Anarres ara mateix. Igual és una mica trist, en certa manera, perquè això que hi hagi aquestes jerarquies, aquesta separació social és dur de pensar-hi. Sobretot quan t'adones que tu no t'has donat perquè és una persona privilegiada. I aquest és el meu petit comentari de la sortida a Disney. Vinga, adeu!